Les parets, mig entapissades totes per filaments de callosos de dura morta, estaven fetes de rajola compacta recoberta de morter de calç. Les finestres eren de fusta basta i estaven enreixades per grossos barrots de ferro rovellat. La porta de la vivenda i els dos batents de l'entrada del magatzem eren també de nivell i estaven reforçades per planxes de metall reglades en un lamentable estat d'obligament i descomposició. Evidentment, el pas dels anys, l'exposició a la intempèrie i la manca de manteniment havien causat nombrosos desperfectes per tot, i tots els elements arquitectònics externs de la vivenda estaven mig desballestats, lavillats i oxidats. Presentaven, en definitiva, un aspecte d'allò més decrèpit. També, aquella vella caseta mercè de les inclemències estava envoltada per un petit tarongerat perdut que semblava més una jungla de malesa que un hort. Una selva on el rei creixia per totes bandes espès i descontrolat. Tot apuntava que aquella edificació s'havia emprat més per guardar maquinària i material agrícola que per a viure-hi. La primera vegada que s'havia acostat, havia escrutat la finca amb uns prismàtics i l'havia fotografiada des de tots els angles possibles amb un potent teleobjectiu acoblat al mòbil. A la següent visita, d'una setmana per a l'altra, l'havia tornat a observar des de la distància i s'havia dedicat a contrastar tot el que veia amb les imatges que havia pres anteriorment amb l'smartphone, ben atenta a qualsevol canvi que poguera delatar una visita recent. Finalment, 2 dissabtes arrere, per tal d'assegurar-se que estava completament abandonada, havia instal·lat la càmera esportiva en la branca d'un arbre amb vistes a la façana i l'havia programada en mode time-lapse perquè la filmara a intervals d'un quart d'hora, durant mig minut, fins que la bateria se li esgotara. El resultat de la gravació havia sigut concloent. Ningú no havia passat que aquell racó en 7 dies i, en conseqüència, l'exploració resultava factible i segura, encara que això no es podia assegurar mai del tot. Després de